no només podem ser feliços, sinó que hem de ser feliços en època Covid. És veritat que els darrers estudis que parlen del tema de la felicitat en psicologia no parlen tant com la felicitat seria una emoció reactiva a alguna que ens està succeint, sinó que seria més una actitud vital i una forma que nosaltres ens enfrontem amb el dia a dia. En temps d'incertesa, de pèrdua, de malestar, de crisi, doncs és quan tothom es dona compte del que realment importa, del que és important en aquesta vida, doncs la companyia dels éssers estimats, gaudir de llibertat, tenir salut, tenir feina. Aleshores, quan es dona valor al que realment és important. La felicitat no depèn tant del que ens passa, sinó de com vivim tot allò que ens passa. Hem de centrar-nos en els aspectes positius que tenim, hem de focalitzar-nos en les coses bones que estan succeint en el dia a dia i també hem de relativitzar molt el que ens està passant. Tinc la sensació que moltes vegades s'acaba confonent el que seria l'alegria, que sí que seria una emoció reactiva a alguna que ens està passant, amb la felicitat, que seria més amb una actitud vital. Hi ha dos pensadors propers al nostre entorn, sobretot Francesc Torralba, que diu que la felicitat està directament relacionada amb l'experiència d'estimar, i també el Dalai Lama diu que ens fa feliç fer feliç als altres. Per tant, més que el rebre, el que ens fa feliç és donar, és el poder oferir als altres la nostra ajuda, el ser útil, el ser valuós, és el que ens omple felicitat. Llavors sempre és molt important de cara a assolir una determinada actitud vital davant de la felicitat, d'estar molt més centrats en el present i de plantejar-nos objectius que nosaltres tinguem control sobre aquests objectius i que podem canviar. Cada cop més hem de cultivar la resiliència i sabem que i aquesta pandèmia ens està ensenyant que l'ésser humà és molt resilient i quan nosaltres superem aquests moments difícils i superem aquests moments, al final acabarem sent més resilients i acabarem sent també amb aquesta actitud més de felicitat. També és important ser agraït. Quan som nosaltres els que rebem aquesta ajuda, a vegades costa acceptar-la. I en resum seria ser feliços, fer-nos feliços a nosaltres mateixos, fer feliços als altres i agrair cada dia el que tenim, el que som i en qui estem.